Hola a tots, som la Laura Navarro i l'Orge Bramont i avui us venim a presentar el nostre treball de final de grau anomenat La rendibilitat en un negoci sostenible. Aquest treball estudia el pla de màrqueting d'una cooperativa de nova creació, Smile, un model de negoci que neix amb l'objectiu de connectar els records amb les necessitats mediambientals i socials. Es busca acabar amb els residus tèxtils, una de les indústries més contaminants segons el Parlament Europeu, i establir una economia circular amb grans potencials. Smile és més que una empresa. És un espai on tothom hi té cabuda, a través d'una marca innovadora i empàtica, amb el principal objectiu emocional de donar una segona vida a la nostra roba per mantenir vius els nostres records. Tot comença un dia qualsevol. Un dia en el que per fi decidim posar ordre a la nostra vida. I toca fer el canvi d'armari. Passam d'aquelles teles tan lleugeres amb olor platgeta, d'aquell banyador que tants anys fa que tenim i que encara ens encanta. I toca posar els abrics i tots els jerseis d'hivern. De sobte, trobem aquella samarreta que fa 3 anys que no ens posem i pensem, ostres, l'any que ve segur que me la poso. Vols dir? Potser sí, pensem. Aquella tristesa de saber la veritat, que mai més la tornarem a portar, però que ens estimem tant i tant, tots aquells moments que hem compartit, totes aquelles històries. Per explicar la visió de l'empresa i altres aspectes del treball, anirem a la pàgina web que hem creat, perquè ens sigui més fàcil presentar el projecte. Tal com podem veure a la pàgina principal, la missió és apostar per un món més sostenible, constituir una economia circular, començant per reciclatge de materials i a la vegada fomentar la inclusió social. Els valors que constitueixen l'empresa són la sostenibilitat mediambiental, la inclusió social i el compromís cap a la responsabilitat social corporativa. Com es pot veure, el que ens diferencia és l'ús de les teles reciclades, el fet de crear una comunitat amb els col·laboradors i treballar amb la inclusió social. Smile vol impactar a través dels seus valors i generar rendibilitat econòmica. Per dur a terme el projecte hem seguit 3 línies de treball. En primer lloc, vam fer una recerca d'estudis i articles que validessin la problemàtica que plantegem a l'inici, amb l'objectiu de confirmar la seva existència. En segon lloc, vam dissenyar el conjunt de la solució al problema que plantegem. Aquí és on consta tot el gruix del treball, és a dir, el desenvolupament del pla de màrqueting en la seva totalitat. Hem realitzat l'anàlisi intern de la companyia, la seva estructura, la missió i els valors. També s'inclou l'anàlisi extern per estudiar la nostra competència, així com el mix de màrqueting, per arribar als nostres clients. En tercera i darrera posició, a la implantació i pla d'acció, es mostren les conclusions econòmiques i financeres que donen robustesa al nostre projecte. Amb Smile esperem generar una externalitat positiva, tenint cura tant del nostre planeta com del conjunt de la societat on tots convivim. I no hi ha millor manera de fer-ho que garantint la viabilitat de futur de Smile. En el present treball de fi de grau s'ha analitzat la viabilitat d'una empresa amb objectius socials i mediambientals. Amb aquesta premissa s'ha desenvolupat un pla de màrqueting per tal d'estudiar la viabilitat en un context d'economia de mercat. Els resultats obtinguts han estat satisfactoris, demostrant que el projecte Smile és viable econòmicament. Les conclusions generades en aquest treball són vàlides, ja que el motiu de totes les accions detallades durant el pla de màrqueting estan contrastades amb estudis i articles que donen robustesa a les nostres afirmacions. Aquest TFG no vol només ser un exercici acadèmic, sinó una proposta realista i implementable per poder fer front a les problemàtiques actuals que dificulten el benestar de la societat. De fet, ha estat preseleccionat per la UPF Flama i veurem si es pot tirar endavant. Moltes gràcies per escoltar-nos. Esperem que us hagi inspirat tant com a nosaltres. Si teniu qualsevol pregunta, estem aquí per respondre.